Per eficiència energètica s'entén tot allò que provoque o qualsevol acció que tingui referència sobre l'estalvi energètic. En aquest cas, hi ha un eslògan de la nostra companyia que diu que l'eficiència energètica, sobretot, es té quan no es gasta energia, no? Este projecte de mini-agents energètics el que pretén és realment conscienciar a la societat des dels més menuts, que al fi i al cap són els responsables del futur de la Terra en les pròximes generacions. Este projecte té 3 parts. En principi, la primera part es realitza per part dels professors de les classes que hagin sigut elegides i consta d'una setmana en què els professors van introduint als seus alumnes els temes d'energia i sobretot d'energies renovables. També fer-los distingir quines energies són renovables i quines energies no són renovables. En aquest cas, molt fàcil, quines són energies netes i quines d'alguna forma contaminen. Junta d'això es fa una xerrada per part de l'emissari de Rayo. No us ha contat que s'ha creat un personatge per poder connectar amb els xiquets, que li diuen Rayo. És un personatge format per una bombilla que d'alguna forma interactua amb els xiquets. La xerrada està per iniciar els xiquets dins del que seria el context de l'activitat de mini-agents energètics. Queda emmarcada dins de que aquesta persona, el que és l'emissari d'aquest personatge de Rayo, i el que intenta és, mitjançant una presentació, aclarir als xiquets tots aquests conceptes i entregar-los el material didàctic en els que ells van a treballar en els pròxims mesos. Aquest material didàctic són unes llibretes on ells fan diferents activitats que les poden fer bé al col·legi o també en casa amb els pares, això jo crec que és molt important, i després els entrega una medalla a cada un en la setmana que és el representant energètic de la classe, és el mini-agent energètic de la classe. I les llavors que té que realitzar són molt fàcils per ells, apagar les llums, tancar les portes, vigilar que l'aire condicionat o la calefacció no es quedi en marxa, tancar els grifos d'aigua, arreplegar els papers que hi ha per terra. I això significarà, dins del marc una pissarra on figuren els noms de cada mini-agent energètic, una sèrie de tics que d'alguna forma faran que existeixi una competència entre ells per ser el millor mini-agent energètic. L'educació és una pata important per incidir dins dels més menuts en els temes d'eficiència energètica i sobretot en uns moments on realment després dels diversos acords internacionals veiem que tenim un planeta en crisi. Jo crec que ells són les futures generacions i són els que realment ens tenen que portar a un planeta molt més renovable en aquest sentit, i l'eficiència des del que és l'estalvi energètic és important per tot això. ¿Quién quiere ser superagente de la energía? Muy bien. Ahora yo hablaré con Rayo y le diré que todos queréis ser superagentes de la energía. És una experiència en aquests moments pilot, és la primera experiència que tenim en tot l'estat espanyol, es porta així on tenia el col·legi, en aquest cas el col·legi Sant Josep, primer de primària, i el que volem extraure d'aquesta experiència és un poc saber com es desenvolupa, com des del punt de vista pedagògic els alumnes són capaços d'interactuar per poder-la modificar si cal i fer que aquesta experiència que tenim així en la Vall d'Albaida, que tenim així on teníem per primera volta, es puga exportar a tot l'estat espanyol.
El que intentem en aquesta experiència és traslladar aquests xocotets gestos als xiquets des del punt de vista de que el que estan aprenent en l'aula el puguin traslladar també a la seva vida habitual i sobretot a casa, no? Pues el tancar les finestres, el replegar els papers, el tancar les deixetes de l'àuria, el apagar les llums. Jo crec que són gestos que ells van interioritzant i que posteriorment sabeu que sí que són molt canyeros en aquest sentit, trasladen inclús moltes voltes als seus germans majors, als seus pares i a la societat en general.